Bon dia, Josep, com esteu per pals? Uf, no fotis. I quants quilos dius que en tens? No pateixis. Ara truco una amiga i a veure si pot ajudar. Va. Bon dia, Joana, què tal? Tu, et truco perquè acabo de parlar amb en Josep i m'ha dit que té molts quilos d'arròs excel·lents. I aquests ja saps que són d'aquí. Em pots vendre tu la carnisseria? Fantàstic, ara li dic. Per cert, tinc un amic que fa plats per emportar i segur que necessita sofregit del teu. N'has fet? Doncs ara li dic que truqui. Vinga, merci. Ajudem-nos. Tria productes i serveis d'aquí. Diputació de Girona.